Vaig a començar fent una lectura ràpida del dictat i després començaré amb el dictat pròpiament dit. Comencem. El pare treballa al despatx d'una empresa dedicada a l'exportació de productes agrícoles. Punt i seguit. La van fundar a Xeresa, el nostre poble, fa més de 60 anys i tenia només 3 treballadors. Punt i seguit. Però, com que creixia molt, es van traslladar a Gandia. Punt i final. Comence amb el dictat. El pare treballa al despatx d'una empresa. El pare treballa al despatx d'una empresa. Dedicada a l'exportació de productes agrícoles. Punt i seguit. Dedicada a l'exportació de productes agrícoles. Punt i seguit. La van fundar a Xeresa, La van fundar a Xeresa, el nostre poble, el nostre poble, fa més de 60 anys. Fa més de 60 anys. I tenia només 3 treballadors. Punt i seguit. I tenia només 3 treballadors. Punt i seguit. Però, com que creixia molt, es van traslladar a Gandia. Punt i final. Es van traslladar a Gandia. Punt i final. Vaig a tornar a llegir el dictat per si voleu corregir alguna cosa o vos heu deixat alguna paraula. El pare treballa al despatx d'una empresa dedicada a l'exportació de productes agrícoles. Punt i seguit. La van fundar a Xeresa, el nostre poble, fa més de 60 anys i tenia només 3 treballadors. Punt i seguit. Però, com que creixia molt, es van traslladar a Gandia. Punt i final.